pràcticament tenim una plantilla nova, no puc arribar a pràcticament tenim una plantilla nova, tenim moltes baixes, però també bones incorporacions. I llavors us vull preguntar, la pregunta del millor. Tenim millor plantilla que la temporada passada? Sí. Justifica pot. Per mi se'm fa com molt més viu, molt més, no sé. Trobo que hem arribat a un altre nivell, saps? Que potser, ara que estic veient aquí les baixes com, no quiero decir, no? Però Leila, Melanie, tal i qual, sí. Però ara parlem de Lucy Bronze i... Que no es troben Sí, és veritat. Que és otro rotllo, saps? No sé. Sí, és veritat que les baixes que ha tingut el Barça són de noms molt importants que tenien molt de pes a la plantilla. En aquell moment però, tenien. sí que tenien, perdó, no sé si he dit tenen, doncs perdó, tenien molt de pes a la plantilla, però ara pel que s'està veient han sabut gestionar aquest mercat molt bé i en teoria les que han vingut per suplir-les per ara ho estan fent bé. Guai, no? Però ara jo penso i veig els partits i veig fins i tot a la Salma, que és més joven, Telita. i sinceramente no trobo a faltar la Melanie. No, jo no estic dient que es trobi a faltar ningú, dic que les baixes que van haver, moltes d'elles van ser de renom, Sí. però que s'han suplit bé, o sigui... Clar, que en aquell moment va semblar, hòstia, ara què passa, Exacte. no? Però ¿quién te hace una triple voltereta cuando marca un gol? Porque la Leila no. No qualquiera. Jo estic una mica amb l'Ivan, Lieke Mertens també jugadora preferida, però jo crec que sí, millor Sí, equip, no? millor equip. Més frescura, potser, no? Sí, Lucy Bronze dona moltíssima frescura, jo crec ara ha passat a ser la meva preferida. Sí, no dic Alexia perquè és top, no, però sí, sens dubte. Jo diré que sí, amb un petit matís, i és que les baixes eren sensibles, com dieu, sobretot a nivell de vestuari, perquè Jenny Hermoso i Leila Wahabi al vestuari tenien molta importància, i també Melanie, que era una referent de fa anys. sí. La baixa més sensible, sens dubte, esportivament, és Lieke Martens, coincidirem, perquè en atac per mi el Barça baixa ostensiblement, sobretot a l'extrema esquerra, i la plantilla millora sempre i quan tinguéssim Alexia Putellas. Total. Però sense ella, jo crec que ara l'equip ha baixat, o sigui, això és una obvietat, però malgrat les baixes que hem tingut al mercat d'estiu i les baixes que tenim per lesió, l'equip s'està mantenint, continua batallant a cada partit i estem veient que volen més. I jo crec que aquestes il·lusions renovades aniran molt bé l'equip. Jo crec que el fitxatge de Lucy Bronze, Jace, Keira Walsh, és que són de classe mundial, aquests 3 fitxatges sobretot, i després tens a Núria Rábano, que és un complement més jove, potser I m'agrada molt, de Leila. M'agrada més que Leila, potser, no sé. I després tens la tornada de Laia Codina, que per mi era obligadíssima, una jugadora amb molta projecció, que ens donarà moltíssimes alegries i que jo la veig barallant-se per la titularitat amb qualsevol de les centrals, sincerament. I, bueno, i tenim... Menció especial a Vicky López, també, que la xavalita ahí... Ho anava a dir ara, precisament, que també hi ha una mica d'overbooking al mig del camp, ara ja sí, no? però s'està sortint, ja ho vam veure al Mundial Sub-17, i per mi té lloc en aquest equip, la veritat. Pues, com ja hem dit, potser la baixa que fa més mal és la Lieke Martens, i per això hem vist a Jonathan Giraldez, que cada dia surt amb un 11 diferent. Sempre inventa, fica... que si Jace Oshoala, Salma ara, que si Rolfo d'extrem, que lateral... Quina és la millor manera en la que funciona l'extrema esquerra del Barça sense Lieke Martens? La màgia d'aquest Barça femení és que, ahir ho va comentar Jonathan Giraldez després del partit, i és que és ser el menys previsible. I al cap i a la fi això és el que estan aconseguint, que cada dia no saben per on agafar-li al Barça. I que s'ho pot permetre també, no? Perquè hi ha qui, jo què sé, si al PSG le quitas el Messi i el no sé què, el Mbappé, dice, no, ¿ahora qué? Però nosaltres ens entra l'Alexia, per exemple, i estamos la mar de bien, ¿sabes? Sí, no, i a més que hem vist jugar a Lucy Bronze interior, hem vist a Chernogorchevich de nou, hem vist unes coses raríssimes, però bueno, qui creieu que pot ocupar aquesta posició de Lieke, ara que no hi és? A l'extrem potser per més experiència potser podríem dir la Rolfo, no? Però clar, el lateral ara mateix està sent una mica parche, entre cometes, no? La falta de lateral... Ella de per si és extrem. Però Jonathan li agrada fer la jugada de lateral, i realment la posaria lateral contra el Bayern. No sé si, clar, el problema del Barça és que potser Núria Rábano està tenint una adaptació més lenta que altres jugadores,
i l'idoni seria que Núria Raba no fos la titular i Rolfo jugués en la seva posició natural. O sigui, Rolfo es va sortir al cap de setmana. Total. Però, clar, que també hem vist de lateral que és molt més potent i, clar, també la seva alçada ajuda. O sigui, sí, té un perfil ofensiu, encara que jugui de defensa, doncs... Això és obvi, jo crec que el Barça en partits de gala ha d'utilitzar Rolfo a davant i després a Geise en punta, inclús a Mariona pel extrem esquerre, perquè s'associa molt bé. A veure, llàstima de la lesió, però jo he vist... S'associa molt bé i entrant per dins és clau, o sigui, els moviments de Geise quan fixa les centrals, Mariona permet que entri per dins i després, creiem quan estava bé, permet que s'obri més i això genera espais que, bueno, ja sabem tots el que hi ha. El que passa. Sigui el que sigui, bueno, el que faci Jonathan Giraldez, sabem que de moment les sensacions, jo crec, no sé si esteu d'acord amb mi, que són positives, no? Bé, doncs parlem una miqueta ara de la Champions, que de moment només s'han disputat 2 jornades de la fase de grups i fins ara jo crec que tenim unes classificacions que a mi, no sé si estareu d'acord, però poden arribar a sorprendre, no? Si veiem aquestes taules que tenim aquí, que posarem en pantalla, si no, doncs, enxufa el YouTube. Què us crida més l'atenció d'aquesta classificació? França, què ha passat? Què ha passat? Això, clar, sobretot la Lliga Francesa que es veu fotuda aquesta classificació, sobretot el grup A era potser potser no, és el grup... Sempre hi ha un grup de la muerte. Sí, i la sorpresa, diguem-ho clar, és el Real Madrid. Bueno. Vulguis que no, tothom, abans de quan es va fer el sorteig, van dir París i Chelsea eliminen el Madrid. Ivan, jo crec que al Chelsea li fotrà un rapapolvo al Madrid de dimensions descomunals. Perquè encara no s'ha enfrontat. I ara provaran el que és el cansanci d'internacionals, perquè clar, ara s'ha desvan molt de la selecció, però quan comprovin que el nucli seu és d'allà, no sé com ho gestionaran. Sens dubte, la major sorpresa és la del Lyon. 17 anys portaven sense perdre un partit a la Champions, 17 anys, i per 1-5 contra l'Arsenal a casa. O sigui, va ser una sorpresa majúscula i aquesta setmana juguen contra el Zúrich allà a Suïssa i veurem, perquè com punxin a camp de l'Arsenal, la classificació se'ls complica bastant. Crec que l'Arsenal ara se va lesionar a Petmit, però bueno, diré una miqueta a favor del Lyon, diré que tenen una llista de lesionades que és bastant llarga, no? Tenen a Hegerberg, Davids, Daniel Van de Drong, Carpete, Macario, tota aquesta... I que al final... I això potser ja ha fet més mal. Clar, tot això també suma. Sí. Tot també suma, però bueno, és una sorpresa. Al final, el Lyon, que ve a ser campiona... I això, a veure, l'Arsenal guanyar-li el Lyon, això... I que al final aquesta classificació és relativa, vull dir, és molt impactant, però que encara queden 4 partits per jugar, només s'han disputat 2. Però clar, comences i veient el que va passar a la final I no oblidem que la Juventus, a quart de final de la temporada passada, ja va complicar moltíssim les coses amb el Lyon. O sigui, que el Lyon no va dir perquè es complica molt. Bueno, pel que fa al Barça, que és líder del grup D amb 2 victòries, amb un total de 12 gols de diferència, que aquest dijous torna al Camp Nou per jugar el tercer partit de la fase de grups contra el Bayern. Que bueno, molts d'aquí serem allí al Camp Nou, no? Espero que... 4 de 5 o 5 de 5? Adam... Quan juguen? Aquest dijous, Adam. Però tu també hi seràs, des de casa, apoyant-me. Vinga, va. Aplaudiendo. Bé, el Bayern no ha començat la fase de grups tan plàcidament com el Barça, ja que en els 2 partits que ha jugat ha hagut de remuntar un marcador que se li ha posat en contra. Llavors, sabent això, jo pregunto, què creieu que pot passar? A veure... A priori el Barça ha de superar fàcilment aquest partit i més jugant a casa al Camp Nou. S'espera, jo calculo, una entrada de 60.000 espectadors i espectadores. Però el Bayern ja hem vist que a la pretemporada va presentar batalla a Toulouse. Així que veurem quin plantejament fa l'equip alemany i no oblidem que va remuntar l'últim minut contra el Benfica, que el Barça li va fotre 9. Així que el Barça té moltes baixes i malgrat això jo crec que superarà el Bayern amb facilitat. O sigui, el veig com a favorit, clar. Sí, al final lo previsible és això, no? Una victòria clara del Barça i dir que no va dint com ha passat alguns cops a partits puntuals de la Champions passada o algun partit distant, però que a priori
a priori no hi ha d'haver cap problema. El factor Camp Nou és molt important aquí. Després de les últimes 2 vegades que s'hi va anar... És un plus. És un plus. Ara, quan haguem d'anar allà, que és el pròxim, ja en parlarem, perquè el que ens va passar la temporada passada ens hem despistat una mica. A veure, jo el que patiria és que és un equip amb la mentalitat una mica freda, perquè s'hi ha pogut remuntar 2 vegades. A veure, crec que psicològicament tenen aquesta potència. Potser són millors que el Barça a vegades, psicològicament. Jo crec que tenen algunes coses que... A veure, definició... Haurien d'intentar que no arribin a atacar. Parla molt a favor del Bayern, això. Però també el Barça crec que aquesta temporada s'ha vist en situacions com vam veure el Johan Cruyff contra el Llevant, que es va haver de tancar enrere. I penso que al final és positiu, o sigui, no es pot jugar sempre bé, això del... I també ho aplico al masculí, no? Soc defensor, soc purista de l'estil, però no sempre es pot jugar bé. Hi ha situacions que t'has de defensar, i més a la Champions. I adaptar-se a la situació que toca el partit. I si en aquell moment, durant 10 minuts, t'has de tancar enrere, et tanques i mantens el resultat. I això et fa créixer més psicològicament per afrontar, pues, que no es passi com el que ens va passar, per exemple, a la final de la Champions. Exactament. Però, bueno. Solo digo que la defensa del Barça ha d'estar cuidado, porque de cop foten un pelotazo, un misil, de fuera del área. La Mapi, ¿no? No, el Bayern. Ah, el Bayern. Pero pensaba que hablas de los gols de Mapi, que telita també. Aparte, que cuidado con la defensa, porque de cop li fotran un pelotazo de fuera del área, un misil... Hi ha diversos noms. Bueno, I la Panyo s'ha d'estar una mica desperta, ha de ser una mica més ràpida que de normal, potser. Penso que el Bayern és més perillós, això, en jugades de segona línia de més lluny que no en jugades construïdes. Almenys, aquests 2 partits que he vist, més a prop, tenen més fallos. Sí, tenim noms com Lina Magul, que és molt perillós a balón parado, però també s'ha d'anar en compte perquè, a part de que hi haurà un duel molt interessant al mig del camp, no? que el Bayern aquest estiu va fitxar una jugadora que és Georgia Stanway, ex-jugadora del City, per tant ex-companya de Lucy Bronze i Keira Walsh, per tant se veran ahí Rifi i Rafe, que a part són companys de selecció. Bueno, però mira, per una part, elles saben com jugar l'altra i al revés, no? Ja. No, al final això és molt relatiu, però bueno, al final Stanway va ser la responsable d'aquesta remuntada amb 2 golassos de fora de l'àrea. A l'últim minut va ser bogeria màxima. Sí, i a part de l'Eurocopa me'n recordo que, ella és anglesa, no? Quan jugava a Espanya contra Anglaterra, qui va marcar el gol de la victòria va ser Stanway. Cuidadito amb Stanway. Cuidado. I de cara al partit de dijous, abans no descartaria Mariona, que torni. I veurem com arriba Aitana també, perquè tenia unes modèsties musculars, així que són aquestes 2 coses. Van fer entrenament al marge parcialment i van fer una part amb el grup dissabte, abans del compromís contra l'Alavés, així que... I Lucy sobretot també, Sí, Lucy, que va agafar el Covid i va patir també una lesió. Veurem com arriben aquestes 3 jugadores. Jo crec que alguna de les 3 tindrem al Camp Nou, sí. Interessant. Què ha de fer el Barça llavors, per acabar de concloure, per poder plantar cara al Bayern perquè no passi com va passar la pretemporada, que ens van menjar 1-2? Jo crec que una mica el que s'ha comentat, no? Al final, deixar l'estil a part a vegades. Al final ens hem de salvaguardar és la Champions. Vulguis que no, per molt estil que vulguis conservar, has d'anar com si fots un gol i te tanques, no? Però bueno, intentarem fer-ho el millor possible. Jo crec que el Barça té moltes opcions, és un equip molt potent en tots els sentits i la versatilitat pot combinar-se molt bé. Hi ha jugadors que poden jugar en molts àmbits i aquí al Barça és on té que jugar amb això. Doncs bé, esperem que el Barça es contagi d'aquesta energia que li transmet sempre quan juga al Camp Nou i poder marxar amb una victòria cap als propers partits. Segur que sí. Fins aquí la secció del favorit.